Tres dones presumptament assassinades per les seves parelles en menys de 24 hores. Dues a Madrid i l'altra a Molina de Segura, a Múrcia. La policia investiga si es tracta de nous casos de violència masclista. La Guàrdia Civil ha detingut avui migdia la localitat madrilenya de Collado Villalba un home de 43 anys com a presumpte assassí de la seva parella, una dona de 38 anys. El dissabte, el detingut va avisar la Benemèrita que havia trobat la dona morta i emmordassada al domicili familiar. Avui l'han detingut com a principal sospitós del crim. També a Madrid, la nit del divendres, la policia va trobar el cadàver d'una dona de 55 anys en un pis del districte de Ciudad Lineal. Va ser la seva parella, un home de 61 anys, qui va avisar a l'112. Quan els agents van arribar al domicili de la parella, trobaren el cos de la dona al llit amb signes d'estrangulació. L'home tenia diverses ferides d'arma blanca al tòrax i l'abdomen. El van traslladar a l'hospital, on ja es troba fora de perill. El tercer cas ha passat a Molina de Segura. A nit passada, un treballador del centre d'atenció a persones amb trastorn del desenvolupament, Estrada, ha assassinat presumptament la seva companya de feina i posteriorment s'ha penjat. La policia s'ha fet càrrec de la investigació i ha activat el protocol de violència de gènere perquè no es descarta que els morts mantinguessin una relació sentimental.